Els membres de la comunitat educativa de l'IES Lluís Vives, reunits en l'Assemblea Global del Centre ahir dia 15 de gener de 2013, volen fer palesa la nostra disconformitat davant la degradació que estem experimentant tant en l'educació pública com els nostres drets fonamentals. Però abans cal fer memòria. El 15 de febrer de 2012, un grup d'alumnes del nostre centre va rebre com a resposta a un tall de circulació reivindicatiu de 10 minuts, cops i força policial fora de mida. Fins al dia 20, la desmesura va continuar amb càrregues, detencions i cops contra uns manifestants ni violents ni preparats per a uns comportaments autoritaris i repressors, que els seus pares ja no comptaven d'haver de tornar a veure en el nostre país. Aquells fets van causar mals físics i psicològiques a molts alumnes. La comunitat del Vives hagué de recollir-se per tal d'assistir-los i d'ajudar-los a mantenir la normalitat acadèmica. No fou fàcil, però el curs va concloure amb resultats acadèmics bons i uns resultats de pau excel·lents. Cal destacar la tasca que en aquest aspecte va fer l'equip directiu, que va generar més energia en la pròpia responsabilitat dels alumnes que en la ràbia d'haver patit una repressió injusta i exagerada. Volem expressar des d'ací el nostre agraïment i també denunciar les pressions que la direcció pateix per part de l'administració, malgrat d'haver mantingut sempre una posició constructiva. La nostra assemblea va rebre una ajuda gratuïta, puntual i eficaç per part d'un grup d'advocats que finalment han constituït l'Associació Jurídica Primavera Valenciana. Excepte dues amonestacions, en tots els expedients resolts fins ara, els alumnes han estat absolts o bé s'han sobresegut els seus casos. Però encara queden vistes pendents i encara tenim recorregudes més de 70 de les 231 multes imposades per la delegació de govern. Molta feina jurídica encara per a defensar els jutjats, els drets que amb porres, la policia i amb taxes l'administració va voler ignorar. I cada pas judicial ara és més car, des que tenim en vigor una llei que penalitza la defensa civil amb taxes judicials dissuasòries. Això és la memòria de l'any passat, però no és el final de la tasca, perquè el dia d'avui veiem que aquell disbarat de càrregues policials s'han reforçat amb càrregues legislatives, com ara la llei de taxes esmentada, però per damunt de tot la LOMCE, encara en preparació. Darrere la cortina de fum dels disbarats de declaracions del ministre Bert, s'amaga que aquesta llei, sobretot, vol la desarticulació social dels centres, totes proveint de poder de gestió dels consells escolars. Això acaba amb la gestió democràtica dels centres i torna el poder a la direcció, que com hem vist a Lluís Vives i altres centres, és més fàcil de controlar mitjançant l'amenaça. És una llei que instaura com a meta la mercantilització de l'educació, massifica les aules i privatitza les avaluacions, malgrat disposar d'un cos de professionals públics sobradament formats per a fer-les. I el que és pitjor, l'escola deixa de ser un lloc on es busca potenciar i estimular les capacitats dels futurs ciutadans per a transformar-se en un garbell on es separa el gra de la palla, col·locant a cada qual el lloc que per natura es correspon. Un any més tard, ja sabem, en tant que professorat, famílies i alumnat, i en tant que ciutadania, no podem confiar ja en que la nostra administració vetllarà per la qualitat de la nostra educació pública i per la seva universalitat i gratuïtat, malgrat ser aquest un manament constitucional, i que cap de nosaltres pot anar sol davant d'aquestes reivindicacions, perquè la repressió té molta força i moltes facetes. Per això, l'Assemblea Global de l'IES Lluís Vives vol convocar, junt amb l'Associació Jurídica Primavera Valenciana, el concert aniversari de la Primavera Valenciana, que celebrarà el proper dia 15 de febrer al Palau de Congressos, on hi col·laboren desinteressadament més de 20 grups i artistes, perquè volem recaptar diners per assegurar la defensa jurídica dels nostres drets fonamentals, perquè volem ajuntar veus per a defensar els nostres serveis públics i l'educació pública, que no és sinó el futur del nostre poble, i perquè hem de prendre consciència i compromís tots i cada un de la nostra corresponsabilitat en la construcció i el sosteniment de l'Estat de Dret. Gràcies. Sols la nostra participació activa i diària en institucions, associacions, col·lectius tan diversos com és la societat, podrà donar suficient solidesa al teixit social per a superar els embats totalitaris i privatitzadors que patim. De la mateixa manera que votar cada 4 anys ja no ens dona garantia de construcció democràtica, eixir a manifestar-nos un colp al mes tampoc no ens dona garanties de canvi. Són gestos necessaris, però no suficients. El que la societat demana ja no són per què és ni per a què és, això ben clar ho tenim, sinó respondre a la pregunta com. Perquè el temps que triguem a decidir-ho estem donant-lo als que estan darrere de les porres i de les lleis injustes. El concert del dia 15 no ha de ser sols una celebració, un record, sinó un moment, un lloc des del qual difondre aquest com. Per això volem agrair als artistes, a Barnasants, als professionals i a les editorials que tot assumint aquest compromís social col·laboren en el concert o han fet possibles mitjans de difusió com ara el documental Estudiar en Primavera,
que s'estrenarà en breu i no és més que un altre fruit de la implicació personal en la construcció social que ens fa persones i ens enriqueix com a poble, de manera més profunda i duradora que la renta per càpita. Molt bé, i ara donarem pas també a Jordi Castro, del bloc d'Estudiants Agermanats, perquè hem de recalcar i remarcar-ho bé que la culminació és el concert, però n'hi haurà una sèrie d'actes en els quals participarà també el bloc i ara es tocarà. Hola, bon dia. Res, el primer dir que en la universitat també estem fent unes activitats perquè també creiem que és necessari aturar aquest model educatiu que es volen imposar, format més per a crear treballadors acrítics i com a model de negoci. I res, nosaltres hem organitzat un concert més xicotet que el concert oficial amb grups que no volien participar també el concert de la Primera Valenciana però no varen poder. Segurament serà un concert el dia 14, encara estem concretant el lloc i participaran grups com Bertzel, Montse Castellà i Pantais. I res, també estem organitzant un congrés prou ambiciós que seran 12 conferències i en el que tractarem un poc d'analitzar la situació actual del País Valencià d'una forma crítica i apropar veus crítiques a la societat. I res, serà... durarà 3 setmanes, és un congrés prou extens i hi haurà conferències de tot tipus, de història, de política, d'economia, de cultura. Sí, buenos días a todos. Los recursos siguen su marcha, están los recursos administrativos, que son recursos de alzada frente a las famosas denuncias del Día de Zapadores. En estos momentos, insisto, están en el trámite de recurso de alzada pendiente de resolución por parte del Ministerio. Respecto de los procesos judiciales que afectan a detenidos y que afectan a lesionados, siguen su curso. En estos momentos tenemos ya sentencias recaídas en algunos chavales que han sido denunciados y que han sido absueltos, otros menores que también han sido o bien sobreseídos o bien han sido amonestados de una manera muy simple a trámites administrativos que podrán convertirse en trámites judiciales si no resuelven positivamente, es decir, a nuestro favor, la anulación de las multas. Y continuaremos ya con juicios por las lesiones sufridas por los participantes en aquellos actos, es decir, que prácticamente nos encontramos en un reflorecer de la primavera valenciana por cuanto en aquella época, en el mes de febrero, se cometieron los actos, los hechos, y ahora se están resolviendo. Des de gener, del 23 de febrer i moltes altres que es duran a terme, nosaltres també estem llançant iniciatives pròpies que esperem que tindran molt de ressò en esta societat. Com per exemple el dia 15 de febrer, després de les classes, farem una abraçada a l'institut com a mostra d'estima, de respecte i d'apreci per l'educació pública. I ese dia 15 de febrer serà això, cap a les 2 o les 2 i mitja, una abraçada a l'institut que després segurament continuarà en manifestació. Després, el dia 22 de febrer, tenim una tancada a l'institut per a preparar la gran mobilització del dia 23 i contínuament estarem també fent tallers, reunions i assemblees per anar difonent i debatent la llei Wert, que com han llegit en el comunicat és una llei que ens desarticula socialment com a centres, es carrega la gestió democràtica i impedeix la formació de ciutadans per a convertir els nanos en pura mercaderia i en purs objectes de consum. Doncs pensem, per exemple... No volem liderar-ho, simplement volem donar testimoni d'això. I com una mostra d'aquestes ajudes que dius, durant el concert del dia 15 en el Palau de Congressos es projectaran a les pantalles del Palau una selecció d'aquestes mostres de suport. Serà un bon exemple d'aquesta solidaritat que tu dius. I pensem, com hem llegit en el comunicat, pensem que a partir d'aquest concert, a partir del dia 15, pot començar una nova etapa de mobilitzacions. Però no perquè nosaltres vulguem liderar res. Nosaltres som un institut com qualsevol altre. Nosaltres som simplement pares i mares i estudiants i professors. El que passa és que el Lluís Vives va caure la casualitat que aquest nom va eixir a la premsa. Però no tenim res especial. Hi ha molts altres instituts que estan igual o més demobilitzats que nosaltres. I, de fet, en l'assemblea d'estudiants, l'assemblea d'instituts, la immensa majoria són d'altres centres i tenen moltes iniciatives també. Pensem que això no és una cosa d'un institut, sinó de tota la comunitat educativa valenciana. Bon dia a tothom. Bueno, la presència del Barnasants és una presència lògica, tenint en compte que el Barnasants és un festival, diguéssim, que té voluntat de, des d'un punt de vista cultural, representar tots els països que tenim la mateixa cultura,
en totes les pluralitats i matisos que la fan més forta, i al mateix temps ser un festival de cançó d'autor, és a dir, un festival que aposta pels continguts de les lletres, per les cròniques dels nostres cantautors, i per tant, en conseqüent amb tot això, dona suport a un sistema de valors amb el qual forma part la defensa de l'ensenyament públic, de la justícia social, de la sanitat pública, de la cultura, i és un fet natural que amb una programació de més de 100 concerts dongui aixopluc a un concert tan important com és el que es farà aquí, un concert normal i corrent dels que s'han fet tota la vida de solidaritat i que de manera natural s'emmarca dintre del Barnasants. És a dir, de fet, en aquests moments ja ens passa una cosa que és qualsevol concert reivindicatiu truquen a la porta dels Barnasants per formar part del festival. Així que és una interrelació absolutament normal i coherent amb el pensament i amb el sistema de valors que defensa el festival. Però vaig a traure'm la xulla perquè són 20 grups els que han decidit participar de manera altruista. Els grups no van a cobrar ni un cèntim pels seus concerts, és la seva aportació solidària que està destinada a replegar una sèrie de fons econòmics per a pagar despeses judicials dels 70 expedients judicials que afecten a l'Institut Lluís Vives i a l'Assemblea Global i també dels 30 expedients sancionadors que té. Com haureu pogut comprovar, les aportacions econòmiques i les entrades per al concert s'aconsegueixen a través d'un Verkami. Un Verkami és una plataforma web de micromecenatge en la qual se poden fer diferents aportacions econòmiques, diferents quantitats econòmiques, i hi ha una de 15 euros, que és la més baixa, que dona dret a un llibre. El llibre va ser el símbol de la Primavera Valenciana, allò del llibre contra les porres, de la cultura contra la violència, i eixe llibre serà el que te donarà dret a entrar al concert. No n'hi ha diferents preus per al concert, sinó que hi ha diferents aportacions. Quants més diners tens, més recompenses. N'hi ha un disc de tots els músics que participen, han ficat una cançó en un disc recopilatori, que també serà una de les recompenses. Hi haurà una samarreta de la Primera Valenciana, que també serà una recompensa. I n'hi ha de 15 entrades o aportacions de 15 euros, 25 euros, crec que són 30, i 50 euros en una làmina de Paula Bonet. Esta és la manera d'accedir al concert. No n'hi ha una altra, n'hi haurà una altra manera, però serà posterior. El dia 30 de gener acaba el període d'aportacions econòmiques solidàries, i vaig a llegir els grups que participen en el concert, per si teniu algun dubte sobre això. Tocaran Obrint Pas, L'Habitació Roja, Sènior i el Cor Brutal, Maronda, La Gossa Sorda, Pau Alabajos, Espencat, Feliu Ventura, Manolo Torancón, Cesc Freixas, Mister Perfume, Clara Andrés, Arthur Caravan, Galavera, Mary J. Gené, Julio Bustamante, El Diluvi, Tortel, Emma Get Wild, i n'hi haurà quatre col·laboracions, que seran Xavi Castillo, que portarà uns vídeos còmics, Eugeni Alemany, que farà també de mestre de cerimònies, Toni de l'Hostal, n'hi haurà una actuació de dansa, la Coja Dansa, i també crec que Amàlia Garrigó serà una de les persones que farà de mestre de cerimònies durant el concert. Com dic, cap dels grups que participen cobra ni un cèntim per la seva música. Faran dos cançons cadascú com a molt, perquè si no el concert s'aniria a les 3 hores, i intentaran ser actuacions de format reduït, en el sentit que grups que tenen 10 i 12 membres, per exemple Obrint Pas o La Gossa Sorda, hauran de reduir a un set més acústic, més de sala. El Palau de Congressos, com sabeu, té 1.500 places, i l'espai no se pot posar també uns grans espectacles amb massa potència de so, no? Per tant, s'han d'adaptar un poc al format de cançó d'autor, que també és el que aporta el Festival Barnasants.